Si viviu en una gran ciutat, o si esteu molta estona a Instagram, segur que heu vist alguna vegada un poke bowl, aquests bols amb arròs i tòpings. Doncs avui us ensenyaré com fer un poke bowl i com fer un suc molt fresc. Així que vinga, comencem! En qualsevol cultura marinera sempre hi ha aquests plats que són com d'aprofitar el peix que agafaven els pescadors i que podien menjar a la barca o bé quan arribaven a port. El cas del poke és un plat molt típic de l'Àsia. Aleshores el que farem és, a partir d'una base d'arròs, anirem construint amb tòpings i donant de protagonista el peix. Començarem amb l'arròs. El que hem de fer és netejar-lo. L'arròs el netegem perquè el que volem és treure una mica el polsim que té i també part del midó. Per coure'l, el posarem des de fred en una cassola coberta amb aigua. I tapat. Ara l'important és que aquest arròs ens arrenqui el bull i un cop arrenqui el bull el que farem és baixar la temperatura, deixar que es vagi cuinant i la idea és que ell mateix vagi absorbint tota l'aigua que hem deixat. Aproximadament seran uns 15 minuts. Ara, mentre ens bull l'arròs, el que farem és un marinat per la tonyina. Pel marinat ens farà falta mostassa d'aquesta de Dijon. De mostassa Dijon en posem 2 culleradetes per fer aquest marinat. La mostassa ens aportarà el punt àcid del vinagre i això ho contrarrestarem una mica amb vinagre balsàmic. Una cullerada, més o menys. També hi posarem el punt de salsa Perrins. Mireu, en aquest cas farem 1, 2 i 3 tocs de salsa. Una mica d'aigua i una ceba xinesa. A mi m'agrada molt aquest tipus de ceba perquè és una ceba més dolça. La posarem tota. Per això ho tenim tot ben barrejat i anem a buscar la gran protagonista, la tonyina. Mireu, tinc un llom de tonyina vermella d'escàndol. Avui la tonyina anirà crua, d'acord? Com que el taco és guapo, n'hem de treure mides de mossegada, que es noti, que tingui allò de trobar-te tacos de tonyina. Ja sabeu que el peix, quan el mengem cru, o gairebé cru, perquè aquí el vinagre sí que ens farà una mica de cuinat molt lleuger, és convenient congelar-lo abans. Tema de previsió d'anisakis, congelar-lo com a mínim 48 hores, i després descongelar-lo a la nevera. Ho integrem tot dins del marinat que teníem. Ara el que farem és deixar 10 minutets que tot aquest marinat es vagi barrejant bé amb la tonyina i els gustos i les aromes quedin superimpregnades.
la guardem per d'aquí uns minuts. I per donar-li també el toc asiàtic, farem servir l'alga nori, que a part d'aquest gust marí també té un punt així com umami. Mireu, la tallem per la meitat i després la tornem a doblegar. La tallem 4 quadrats. I ara ja tenim la mise en place, que avui tenim diverses coses per muntar el nostre bol. Com que és un poke bowl, doncs hem d'emplatar en un bol. El primer de tot, aquest arròs que teníem reservat, posarem de base. Doncs amb la base de l'arròs el que farem és posar-hi la tonyina. Jo us he dit que era a mida mossegada, però és que a mi m'agrada fer bones mossegades, llavors faig tacos que es notin, que tinguin consistència. El toc de fruita. L'alga nori, i no us espanteu, no és res estrany, és aquesta alga del sushi que podeu comprar a qualsevol supermercat. Recordeu el marinat que hem fet? Jo aquest marinat, com que deixa tant a líquid, sí que us diria que amb les mateixes mans n'agafeu una mica, l'apreteu i amb delicadesa també el col·loqueu aquí. I un toc de fruit sec. Tan una mica sencers, jo el que us diria és que amb el ganivet, mireu, res, no cal que ens trenquem gaire el cap, Els trenquem una mica i també els posem, si us en sobren, i ho acabem amb una miqueta més de sèsam negre. Doncs ja ho tenim. Avui hem fet un poke bowl perquè ho hem emplatat amb un bowl, però si a casa ho feu amb un plat, faríeu un poke plat? Us he promès un suc de fruites fresquet i ara anem a fer-lo. Recordeu la poma que teníem abans? Doncs farem un refresc amb poma i meló. El primer és pelar la poma. Bé, jo us he dit una poma, però en realitat és mitja poma. I volem només la carn, no hi poséssim també l'os, el pinyol, a dins. Penseu que això ho hem de triturar de manera que ho podem tallar així una mica a l'ample. Ho posarem dins d'aquest pot i ara agafarem el meló. I repetim, també el tallem així a grosso modo. I cap dins, també el posarem amb la poma. Ara hem posat dues fruites que tenen molta aigua i el que farem és posar-hi una mica de gingebre que ens donarà aquest toc com més exòtic. El gingebre, com que és molt fibrós, el ratllarem. I ara ens cal una mica més d'aigua per tal de fer aquest refresc. Jo faig servir l'aigua del coco. No hi poseu la llet de coco ni l'oli de coco, perquè llavors farem una pasta que de refresc no en tindrà res.
Acabem de colar tot el suc que hem fet abans, perquè al final queda una mica com de polpa, i a mi personalment no m'agrada. I jo l'he posat amb dues ampolles diferents. I és que ara el que vull fer és infusionar-lo en fred. El que farem és afegir-li coses perquè donguin matisos diferents a cada un dels sucs. Amb un li posaré una mica de llima, una pell de llima superaromàtica i estic a mig camí de Hawaii. I una branca de canyella. I aquest ja el tenim llest. I a l'altre hi posarem aromàtiques. I en aquest hi hem posat una mica de menta i de Maria Lluïsa. Ara el que faré és deixar-los a la nevera, perquè ara això ja ens ho podríem beure. Això està boníssim. Però si ens ho bevem demà, estarà excel·lent. I aquests aquí són els mateixos, però els vaig preparar ahir. Com que hem dit que estàvem a Hawaii, doncs hem de donar una mica la decoració hawaiana típica. Per això tinc una mica de xarop d'atzavara i de sucre morè. I el que farem és un got així una mica xulo i amb cura donar-li aquest toc hawaiano. Doncs ja tenim les dues receptes d'avui. Hem fet el poke bowl i el suc de fruites. Ja veieu que tot és amb aquest to de Hawaii. Inclús tinc aquí uns parasols per si voleu fer una festa hawaiana. Ja teniu el punt final. I les dues les hem fet amb un pim-pam.